Hola, benvinguts en aquest nou vídeo del lliurament 6 que té per nom Tractament de les dades. En aquest lliurament es tractaran a fons el tema de les transaccions de les bases de dades. Una transacció de base de dades és un conjunt de sentències SQL que s'executen en una base de dades com una única operació, de manera que el seu resultat ha de ser que s'executin totes o cap. Això ens referim sobretot a conjunt de sentències DML, de l'estil de insert, update o delete, ja que aquest tipus de sentències DML a vegades per totes soles no tenen sentit, sinó que té sentit executar un conjunt de sentències SQL i s'han d'executar totes o cap. Això, quan tenim aquest conjunt de sentències SQL que s'han d'executar en bloc, és el que dèiem transacció. Anem a veure alguns conceptes importants a l'hora de mantenir una base de dades i gestionar-la, com serà quan es facin les transaccions. Hem de tenir en compte que s'ha de mantenir una certa consistència en les dades i una integritat de les dades. Una transacció que canvia el conjunt d'una base de dades ha de modificar-la d'un estat consistent a un altre. Un estat d'una base de dades consistent és quan se satisfan totes les restriccions d'integritat de les dades. Una transacció incompleta afectarà a la integritat de les bases de dades. Imaginem, per exemple, un exemple molt senzill seria el cas d'un compte corrent a un banc. Si nosaltres, per exemple, volem fer un traspàs de dobbers d'una compte a una altra, imaginem que estem executant aquest traspàs de dobbers. Si fem una actualització a una de les comptes, incrementaré el valor d'aquell compte amb un cert valor en concret. Imaginem que volem traspassar 100 euros i en una de les comptes haurem d'augmentar 100 euros la quantitat d'aquell compte. I a l'altre compte, del qual és l'origen del traspàs o de la transferència, haurem de restar aquest dobbers. Clar, si s'executa una de les dues operacions i no s'executa l'altra, hi haurà un problema. Se dirà que hi ha un problema de consistència, ja que a un compte tindrem potser més dobbers i a l'altre no. Llavors ens haurem inventat una quantitat de dobbers, o en el cas contrari potser falten dobbers i encara seria pitjor el problema. Llavors s'han d'executar les dues sentències d'update en els dos comptes. No val actualitzar només un dels dos comptes. Llavors, això és un clar exemple molt senzill de lo que seria una transacció. També hem de tenir en compte la concurrència. Què és això de la concurrència? La concurrència en l'execució de processos implica l'execució simultània de diverses accions, cosa que habitualment té com a conseqüència l'accés simultani a unes dades comunes, que caldrà tenir en compte a l'hora de dissenyar els processos individuals a fi d'evitar inconsistència a les dades. Això pot passar que, potser, dos programes intenten accedir al mateix temps a una dada en concret d'un registre d'una base de dades. Llavors, hem de tenir molt present que això pot passar. Llavors, si en un moment donat nosaltres necessitem que aquelles dades estiguin segures, que no hi ha ningú que les està modificant en un moment concret, ens haurem d'assegurar que això passi. Això ho veurem un poc més endavant. I llavors estan també les restriccions. Els sistemes gestors de bases de dades relacionals permeten a l'usuari definir restriccions sobre les dades. Hi ha altres regles d'integritat, com la integritat referencial, integritat d'identitat, etc. Vosaltres coneixeu aquestes restriccions, no? Cada vegada que creem una taula li deim una sèrie de restriccions. Li deim que hi ha un camp que ha de ser clau primària. Això és una restricció d'identitat. Llavors, aquesta clau primària sabem que no se pot repetir, ha de ser únic,
dins de tot el conjunt de registres. I després també està la integritat referencial. Llavors, quan posam una referència cap a una taula, aquella referència ha d'existir, ha de fer referència a un registre en concret que realment existeix. Llavors, aquestes restriccions s'han de mantenir a l'hora de fer transaccions. Continuem. Hem de tenir en compte que MySQL permet les transaccions només en el motor d'emmagatzematge d'InnoDB. Altres motors no permeten l'ús de transaccions. InnoDB és el motor per defecte, o sigui, si nosaltres no li deim el contrari a MySQL, totes les taules que es crearan a la nostra base de dades seran de tipus InnoDB. Només se canviarà això si especificam Engine MySum, per exemple, que és un altre motor. Llavors, si no deim res, per defecte seran InnoDB. I heu de saber que InnoDB és el motor que accepta transaccions a MySQL. Anem a veure un exemple, el que comentava abans sobre els comptes corrents d'un banc. Anem a executar això en el nostre MySQL Workbench. Anem a crear una taula comptes on cada compte corrent tindrà un identificador i també tindrà un balanç, que serà els dobbers que hi ha actualment dins aquell compte. És un exemple molt senzill. Llavors, anem a definir una transacció. Per definir una nova transacció, començam sempre per Start Transaction, després executarem totes aquelles sentències SQL que estaran relacionades dins la mateixa transacció i una vegada hem acabat de fer una transacció executarem una sentència molt important que es diu commit. Anem a veure això en el Workbench. Jo ja ho tinc aquí un poc preparat. Aquí tinc una base de dades que tinc aquí de proves i tinc una sèrie de taules, que no es faré servir ara mateix. El que faré és crear una taula nova que es dirà comptes. Executam això, se me crea el compte i anem a comprovar que s'ha creat. Ara tinc aquí la meva taula comptes que té dues columnes, ID compte i balanç. Ara mateix aquesta taula és buida, no té cap dada dins. Anem a inserir dos registres dins aquesta base de dades amb un identificador i un balanç de 500 euros i el mateix, en aquest compte li posarem també 500 euros. Executam això. I ara fem un select, d'acord? Ara, com podeu veure, aquesta taula té dos registres. Amb aquest identificador tenim 500 euros, aquest identificador de compte té 500 euros i aquesta compte té també 500 euros. I ara anem a fer la nostra transacció. Llavors, la transacció és la següent. Modificarem, anem a fer un traspàs de dues comptes. Anem a traspassar 100 euros de la compta 10.109 a la compta 202.010. I una vegada s'han fet aquestes dues modificacions, farem commit. I com podeu veure, això ha anat bé. I això seria tot per aquest vídeo. Moltes gràcies.